El Club Bàsquet Baix segueix perfilant l'equip que afrontarà la seva segona temporada EVA després d'un retorn solvent a la categoria en què els ballencs sobretot s'han sabut fer força a casa. El conjunt de Francesc Canals recupera pel curs vinent el base de 21 anys Oriol Besora, sorgit de la pedrera del club després de l'aventura del jugador a l'EP Plata amb el CBT el curs passat. Un promig de 7 minuts i 2 punts per partit dibuixen la temporada d'un jugador jove amb projecció que assegura haver crescut amb el seu pas pel conjunt tarragoní. Tret dels resultats que hem tret amb l'equip, crec que ha sigut un any molt important el tema individual, perquè crec que he adquirit una experiència diferent que m'aportarà moltíssim al llarg de la meva vida, i crec que com a formació no ha sigut un pas enrere, sinó que encara he crescut més. Besora, que també pot funcionar d'escorta, contribuirà a enfortir el joc exterior del conjunt blanquiroig i s'afegeix als fitxatges de Marc Navarro, Marc Jiménez i Pablo Fontanet. En contrapartida, en el capítol de baixes, el club veient perd l'experiència d'Àlex Alba. Està clar que l'experiència d'Àlex Alba és algú que deixarem de tenir, no? Que en molts moments ens ajudava molt dins de la pista i era un tio que evidentment d'una importància vital, però bueno, haurem de suplir aquesta experiència, doncs, amb més confiança a la gent jove i als nous vinguts que puguin estar amb nosaltres. A un mes vista de l'inici dels entrenaments, la plantilla del CB Baix del curs vinent gairebé està enllestida. La direcció tècnica busca ara un jugador interior per completar el bloc.